Hola, bona nit a tothom. Estem aquí ara a la verbena de Sant Joan per fer l'encesa de la foguera amb la flama del Canigó. Aquest any la flama... Bueno, ara deixem que tenim els petards, deixem que soni una mica, ja que és la festa. Avui és la festa i és el dia dels petards. Vull dir que la gent disfruta i és una renovació. Bueno, aquest any la flama del Canigó, la gent de la Selva l'hem anat a buscar a la Cellera, que és el punt... O sigui, hem de tenir en compte que des de l'any 56, Òmnium Cultural, l'Acció Cultural del País Valencià i l'obra Balear han impulsat repartir la flama del Canigó a tot arreu dels països catalans. És un acte que ens uneix com a país, com a cultura, i és una mena de renaixença, és una qüestió cultural que els que som de la terra ho portem molt endins. Això, la flama es aconsegueix repartir a tot el territori, del nord, del sud, de l'est a l'oest, gràcies a una gran quantitat de voluntaris, i aquesta gent reparteix la flama per tot el territori. Està a França amb el castell, està allà en custòdia durant tot l'any, i el dia 22 es puja aquesta flama al Canigó, s'encenen les fogueres i a partir d'aquí una gran quantitat de voluntaris reparteixen. Hi ha més de 3.000 fogueres a tots els països catalans que s'encenen amb la flama del Canigó. Vull dir, Tossa és un lloc més que també encenem amb la flama del Canigó. S'ha tingut, tenim la custòdia i bueno, és això. Lo important és el foc i la festa, o sigui, no m'allargaré més. Vull dir, tenim un manifest, però vull dir, el manifest diu que disfrutem de la festa i anem a encendre la foguera, no? Llarg de flors, l'estiu ens arriba. De mans d'un follet que li fa de guia, primavera mor, l'hivern es retira. Si arribés l'amor, mai més moriria. Les flames al foc, la nit torna en dia. Si arribés l'amor, que dolç que seria. La nit de Sant Joan és una frontissa, la porta de l'any tan grinyoladissa comença a tancar-se. Doneu-me xampany, que és la nit més curta i el dia més gran. Doneu-me xampany, doneu-me xampany, doneu-me xampany, doneu-me xampany. I brindarem el sol en grans fogates, i abrem-nos el calçat damunt les brases, el cel en de vermell, els cens i astres, i augmenten les virtuts d'herbes i Bye.
de Sant Joan és nit d'alegria, estrellat de flors, l'estiu ens arriba de mans d'un follet que li fa de guia. Qui és aquest follet? Qui el coneixeria? El vell mig del foc té la seva fira. Follet de la nit, rei de la canyifa, cada any per Sant Joan ens fa una visita. Adorno els infants i faig que somni. Destapa secrets, escampa misteris, fa anar del revés els somnis etèrics. Provoca adulteris, records, enyorances, petons i venjances, ensenya el temps. A les jovenetes els porta perfums dels altres planetes. Quan vol és tan alt com la catedral, quan vol és petit com l'ungla d'un dit. No és home ni dona, ni àngel ni infant, per passar l'estona pot ser un comediant. És jove i no ho és, geniu d'immoral, astut, i què més? I què més? I què més? I què més? Sóc immortal! Si mireu les flames del foc de Sant Joan i veureu les banyes, el barret i els guants. Si mireu les flames del foc de Sant Joan i veureu les banyes, el barret i els guants. Mireu les flames del foc de Sant Joan, li veureu les banyes, el barret i els guants. Si mireu les flames del foc de Sant Joan, li veureu les banyes, el barret i els guants.